ja saben que tenim la mà estesa per a treballar en aquesta direcció, en la dels fets, en la de la transparència. Fins ara no hem tingut èxit, perquè no han volgut acompanyar-nos, però continuarem insistint. I ho fem amb propostes concretes, com poden comprovar amb aquesta moció. En primer lloc, defensem l'obertura de dades i el seu alliberament al domini públic, possibilitant la reutilització per part de tercers. Proposem, en el termini de 15 dies, es posa en marxa un projecte d'Open Data, amb un calendari marcat que prioritza les àrees esmentades sobre l'informe EMSIR de la Comissió Europea. Per tant, no es comença del no res. Europa compta ja amb una directiva al respecte. I a Espanya, la llei 37 de 2007 ja estableix un marc legal que facilita l'obertura de dades. Per això, altres territoris ja han posat en marxa projectes d'Open Data com les Illes Balears, Euskadi o Catalunya. Per tant, cap excusa val per a no aprovar aquesta mesura. Una mesura barata i amb molts beneficis. Com és evident, milloraria la transparència i la qualitat democràtica, que com hem vist és una assignatura pendent. Per altra banda, la reutilització de dades per part de tercers generaria milers de llocs de treball de qualitat, dinamitzant un sector econòmic innovador. I no m'ho estic inventant, el mateix informe de la Comissió Europea ja ho diu. Finalment, permetria a universitats, instituts, empreses l'accés a valuosa informació per a impulsar investigacions i projectes d'I+D+I. També proposem la creació d'un portal de govern obert com a mitjà fonamental per a canalitzar la participació ciutadana que a través d'aquest portal permetria a ciutadans i ciutadanes accedir a la informació que necessiten. Permetria a l'administració estar al corrent de les necessitats i sentir el cor de la societat. El senyor conseller es va posar com a exemple el portal Capavant. Sí, és un portal que recull els comentaris de ciutadans, però no fa cap acció amb aquests comentaris. No és el que estem parlant. Estem parlant de seguir referents com el Direc i el País Basc o We the People als Estats Units. Estem parlant de comptar amb un protocol per a que tots els projectes del Consell compten amb un canal de participació establit dins del portal del Govern Obert i que els ciutadans puguen o bé proposar modificacions o bé proposar iniciatives noves. No per a recollir-les en una pàgina, sinó amb un seguiment de cada iniciativa proposada i una proposta sobre el resultat del suggeriment. Un altre dels punts de la moció que presentem fa referència a l'obertura d'un procés de participació ciutadana per a elaborar la Llei Valenciana de Transparència i el Govern Obert. Volem una llei que determine els drets de ciutadans i ciutadanes i els seus deures de l'administració, amb la transparència dels poders públics en la línia dels 10 principis de la coalició Proaccés i que compta amb el suport de professionals, associacions i destacats representants de la societat civil a nivell estatal. L'excusa que es va donar el senyor vicepresident és que el govern espanyol té contemplat aprovar una llei de transparència que afectaria a totes les administracions i, per tant, aquesta feina ja està feta. Això és de veres, l'administració ja ho ha anunciat. Però ens sorprèn que després vulguin semblar un partit que defensa l'autogovern dels valencians quan per pura deixadesa o falta de voluntat política es conformen amb el que aproven des de Madrid. Però és que el més sorprenent, senyors diputats del Partit Popular, és que diguin això quan l'article 9 del nostre Estatut parla directament d'una llei a banda de la legislació estatal que garantisca l'accés de valencians i valencianes a la informació pública. Si necessiten referents, poden fixar-se en Navarra, que acaba d'aprovar la llei de transparència i del govern obert, després d'un procés de participació ciutadana. Potser vostès es pensen que els navarresos són més capaços que nosaltres, i per això ells poden i nosaltres no. Des de Compromís, evidentment, no pensem això i, per tant, esperem el seu suport en aquest tema. Una altra proposta que presentem en aquesta moció és la posada en marxa d'un pla d'innovació i participació de l'administració pública. L'objectiu és aprofitar el coneixement que es troba dins de les organitzacions públiques per a millorar el seu funcionament i donar un millor servei a ciutadans. Els professionals públics, que són els que es troben dia a dia en contacte amb la realitat de l'administració, han de tindre una via de participació per a millorar els processos, protocols i tràmits. El pla que proposem hauria de funcionar com a catalitzador de totes aquestes iniciatives que avui dia es troben rondant pel cap de molts funcionaris i treballadors de l'administració i que no troben cap via per a fer-se realitat. En aquest sentit, fins i tot, s'està popularitzant el concepte d'emprenedors, és a dir, els emprenedors que volen iniciar canvis des de dins de les organitzacions. Professionals capaços, motivats i implicats
que volen aportar el seu resultat, el resultat del seu treball i del seu coneixement a la millora de l'atenció a ciutadans i ciutadanes. Un govern obert ha de facilitar aquest tipus de col·laboració i no ha de tindre por de comptar amb professionals públics per aprofitar el seu potencial. I per últim, el pla d'impuls a l'administració electrònica. Cal una nova administració electrònica i impulsar-la. I per això esperem el seu suport i també el suport de la resta de grups parlamentaris a aquesta moció. Moltes gràcies.